I bones notícies per al Palmeira Europa. Gabe Rogers podrà debutar a la FI amb l'equip aquest diumenge contra el Breogán, a Sant Moix. L'escorta nord-americà no va poder jugar a Lleida divendres passat per problemes burocràtics. Avui el club ha comunicat que Rogers ja en té en regla tota la documentació i que està a la disposició de Xavi Sastre.